Hola, bona tarda. L'hospital us informa que aquesta tarda hi haurà una activitat musical en clau de salut per part de l'Escola de Música Dolors Calvet, que en col·laboració amb l'Ajuntament i Fundació Quinae realitzen un calendari d'activitats musicals durant l'any. Avui podreu gaudir de poder escoltar el cor musical de l'Escola Dolors Calvet a les 7 de la tarda. Us hi esperem. Bona tarda. Avui ens trobem a l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès i es realitzarà una activitat musical dins de l'hospital. En concret, al passadís central se li ha donat un espai perquè activitats com les d'avui, com és la música, puguin entrar dintre d'un àmbit hospitalari amb els pacients i les famílies. El com sorgeix el portar la música a l'hospital és en l'origen de la Fundació PINAE i l'Escola de Música Dolors Calvet, on també hi participa, hi ha una col·laboració per part de l'Ajuntament. Es proposa a l'hospital si pot interessar que hi hagi un seguit d'activitats musicals amb un calendari d'unes 14 activitats durant l'any, un any lectiu, per poder portar música amb els pacients i les famílies que es troben hospitalitzades o que reben una atenció hospitalària. Vam pensar que era una bona idea, que era una activitat per una banda cultural, que també pot ser una manera de portar la música en un moment en el que hi ha persones que estan en un procés de malaltia i poder tindre un petit respir en el que pots escoltar música pot aportar benestar amb el pacient i la família. I per què no? Engegar aquest tipus d'iniciativa, que és relacionar-se a l'hospital amb la comunitat, aportant cultura i aportant benestar. El nom d'aquest programa és En Clau de Salut. En Clau de Salut sorgeix d'una companya d'aquí de l'hospital pensant i relacionant la música precisament amb la salut i un concepte que estigui relacionat i directament aquest concepte amb les notes musicals, no? Com és la clau, va donar el nom del programa. Us farem quatre cançons. La primera és una nadala i es diu Fum Fum Fum, però no sé si la coneixereu. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Em surt fum, fum, fum. La música ens aporta benestar i pensem que tot allò que porti benestar i que porti serenitat amb el pacient, en aquest cas en l'estada hospitalària, és beneficiós. Així és que aquesta és una petita gota, no, de benestar que li aportem amb aquestes accions. Camino entre la gentada. Aquesta iniciativa va sortir de la relació que durant ja fa molts anys estem portant abans amb el que era la part social de Caixa Penedès i ara amb la Fundació PINAE. Tenim molt bona relació amb el Xavi Freixedes i va ser ell que al finalitzar una d'aquestes jornades va enviar un correu i a part de posar el típic de la jornada que concernia, ens va proposar fer concerts de petit format a diversos espais de l'hospital. Ho vam trobar juntament amb la directora de comunicació, l'Helena Mestres, ho vam parlar, ho vam trobar genial, i a partir d'aquí ens vam posar en contacte amb la Fundació PINAE, i que ens van explicar el projecte, que era un projecte que estava lligat amb l'Escola de Música Municipal de Vilafranca, i ens va encantar tots i vam començar a fer el cicle de música que li vam donar el títol En Clau de Salut. Avui hem fet les tres del concert de Nadal. Una era una Nadala reivindicativa. És una Nadala que diu em surt fum de tant consum, no? És de la Damaris Gelabert, de fa uns quants anys ja, i bueno, és una Nadala, però una manera de fer
de fer una Nadala diferent, no? I per aquests nens que estan en aquesta edat, no? aquest grup del cor estan entre els 10 i els 14 anys, i clar, els de 10 anys encara els hi coles una mica gairebé tot, però els de 14 ja demanen alguna cosa una mica més suc, no? I aquesta és una de les cançons que hem fet. Després hem fet el Can You Hear Me? És una cançó de Bob Chilcott, que és un compositor anglès. Aquesta en concret és una cançó, el títol, la traducció és Em sents? Pots escoltar-me? I qui parla a la cançó és una persona sorda. I aquesta persona diu que el seu món hi ha moltes coses, que està molt contenta de poder veure moltes coses, de poder sentir moltes coses, i diu, aquest és el meu món, el món en el que jo vull ser, no? Però al final, cap al final de la cançó diu, però sí que diu, el meu món és un món silenciós, però és el que m'agrada, és el meu, no? Diu, però sí que hi hauria una cosa especial que m'agradaria, que és sentir la teva veu, sentir-te cantar. Llavors aquesta cançó és molt especial, és molt emotiva. Té, en alguns fragments de la cançó, té uns trossos de llenguatge de signes, la llengua de signes. Això ha sigut difícil, ho hem treballat molt. Vam demanar a una persona que en sap o que està estudiant que ens vingués a ajudar-nos una mica, i la veritat és que bueno, ho han fet superbé. És una cançó que fa molt temps que l'estem treballant, perquè no és fàcil, i al final doncs, l'hem disfrutat molt i ha quedat molt bé. És un projecte doncs, que ja funciona en altres espais, però que el format que nosaltres hem volgut incloure de no músics professionals, sinó amb una escola de música, amb aquest projecte és capdavanter. Llavors aquest projecte, doncs, Fundació Pinay va creure en que doncs, posar aquest producte de quilòmetre zero, que és l'escola de música doncs, municipal de Vilafranca, a l'hospital nostre, la comarcal de Vilafranca, i nosaltres durant aquest projecte, de donar-li aquest suport, doncs, vam creure doncs, que era una cosa bueno, que era interessant. Per la comarca. Són 14 activitats musicals que es fan durant el calendari de l'any i es fan en diferents espais de l'hospital. El programa ja porta funcionant, ja hi han hagut dues activitats, una el dia de la presentació del programa aquí a l'hospital, i després hi ha hagut una sessió a planta, en la unitat de ginecologia i obstetrícia, on es va fer un petit concert de format d'instruments, i en el dia d'avui és un cor musical infantil. Però la idea és que siguin diferents formats, tant instrumentals com de veu, i estaran, bueno, doncs, faran la seva actuació, per això, en diferents espais de l'hospital, tant interns com externs de l'exterior. Després de la tercera hem cantat un cànon, el Give It Up, que vol dir deixa-ho córrer, deixa-ho estar. I diu, deixa-ho estar, vine a cantar i a ballar amb nosaltres i a fer dubi-dubi-da i coses d'aquestes. I és un cànon que a més té una coreografia i és molt divertida, als nens els agrada molt. A més trobo que és un bon missatge també, no? Una mica les cançons les triem, doncs, evidentment per anar millorant com a cor, no? I anar aprenent a fer coses més difícils cada vegada i més musicalment més elaborades, no? Però també pel missatge que porten, no? La música és això, no? No només és bellesa, sinó que també hi ha un fons amb un missatge, no?
Però l'Escola de Música és atractiu perquè nosaltres hem anat a buscar uns músics que no són professionals, per tant no volíem pagar com a honoraris com a músics perquè no és la qüestió, i el fons del projecte era com millorar o com donar un equipament, doncs, que l'Escola de Música posar-li al seu abast, doncs, per millorar la formació d'aquests alumnes, i això s'ha adquirit un instrument, un clarinet baix per part de l'Escola de Música, doncs, que aquest clarinet baix ha estat abonat o ha estat pagat per la Fundació Pinae. Quan ho reben i veuen que hi ha l'activitat, es sorprenen el fet de que estan escoltant, doncs, instruments musicals o que senten cantar. I no estem acostumats a que hi hagin altres activitats que no siguin en relació a informar-nos sobre malalties o sobre prevenció i promoció de la salut en un àmbit hospitalari. Igualment és promoció de la salut poder escoltar música. Per tant, sorprèn, i penso que sorprèn en positiu. Ha estat ben rebut quan han escoltat la música. Mango, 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 kiwi, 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 kiwi. Aquestes actuacions van bé perquè, primera, clar, els nens s'acostumen a que no sempre la música s'ha de fer a les sales de concert. No? Clar, ells estan acostumats, quan anem a l'Auditori Municipal, per exemple, que clar, allò és un luxe, no? Però, o a l'auditori de l'escola, que tot i ser més petit i tal, però en fi, allà la gent està callada, està tothom pendent, no? I això és un espai, doncs, quotidià, no? On també es pot fer música, no? Llavors aprenen a adaptar-se a la situació de cada moment, no? Llavors jo realment estic molt contenta perquè aquí han estat superbé. No hi eren tots avui al cor, en faltaven uns quants perquè són dos grups, uns vens dimarts, els altres dimecres, i clar, els de dimarts avui n'hi havia molts que no podien venir, però la veritat és que ha funcionat molt, molt bé. Perquè sapigueu quins dies podeu trobar aquestes activitats musicals, doncs compteu que són el dimecres de cada mes, en la franja de les 6 de la tarda. De forma excepcional i puntual, pot ser que hi hagi alguna matinal, que pot caure en cap de setmana, però la gran majoria seran en dimecres. Intentem de fer una difusió una setmana abans a través de xarxes, per tant podeu accedir a aquesta informació a través d'Agenda Cultural o de les xarxes d'internet, una setmana abans en quan es faci aquest tipus d'activitat. Doble objectiu. Per una part, que els usuaris, els pacients, els familiars vegin que l'hospital no només és un lloc on un ve a passar visites, malalties, consultes, sinó que també pot ser una mica d'espai lúdic. I per l'altra part, doncs, la gent que està a la gent que està a l'Escola de Música, que l'hospital és un lloc que no s'hagués pensat mai que pogués venir, doncs pugui participar i veure també que les dependències i familiaritzar-se que l'hospital, doncs, és un lloc obert.